La Marató 60 veus, 60 raons, 60 minuts es va celebrar el passat 4 de juliol davant de la catedral. Va ser un acte a favor del dret de l'avortament i en contra de la reforma de la llei que pretén realitzar el govern central. No volem retallades en la llei del dret a avortar en Espanya perquè només generarà inseguretat jurídica i problemes sanitaris. Volem que les dones puguin seguir avortant de manera legal i segura. La marató va consistir en que 60 personalitats destacades de la societat civil van parlar durant un minut per exposar raons favorables al dret a l'avortament. La plataforma Nosaltres Decidim va organitzar l'acte. És una plataforma que integra les principals entitats de dones de Catalunya i de l'Esquerra Plural. La nova llei en tràmit modifica les opcions per poder avortar de forma legal i segura a l'Estat. Per la plataforma suposaria un retrocés a la situació actual. Una de les qüestions és que s'elimina la possibilitat d'una llei de terminis i, per tant, les dones no podran decidir si són mares o no durant les 16 primeres setmanes. No podran avortar, serà un delicte i podran ser condemnades penalment. I això és anar més de 30 anys enrere. De moment, el govern central té la intenció d'ajornar l'aprovació de la reforma de llei de l'avortament, encara que no ho ha anunciat públicament. Oficialment el govern no ho ha dit. Nosaltres estem esperant que el govern digui en públic que no reformarà la llei, perquè més en moments de crisi les més perjudicades són les dones, amb menys recursos, amb menys informació, que acabaran en circuits clandestins i en perill per les seves vides. Una llibertat que respecti els drets humans.